El Mercat d'Os es va construir a l'any 1988. En el mercat hi ha peixaderies, carnisseries, fruiteries, forns de pa i floristes. El mercat obre a les 5 del matí fins a la 1 i mitja. Els dies festius està tancat. Santa Eulàlia és un mare d'Hospitalet que va ser construït al 1101. Les seves festes majors són del 29 de maig al 2 de juny. És un mare molt gran que pertany al districte 3. En aquest barri pots visitar l'antiga església de Santa Eulàlia. De la provençana i de la cultura de l'artista Josep Maria Subirats, el monument de l'Hospitalet de Llobregat, coneguda popularment com la Pinça. L'ermita es va construir l'any 1617. És un lloc molt important al nostre barri i fan celebracions religioses. Està situada al costat de l'Hotel Espèria. És un hotel de 5 estrelles que va ser inaugurat el 2006. Té 29 plantes i 208 habitacions. També disposa 24 sales de reunions, un auditori i un saló Cosmos. I l'estació de tren de Bellvitge la trobem al costat de la biblioteca Bellvitge. En aquesta estació podem agafar tots els dies trens anomenats cercanies o rodalies que porten a diferents llocs del voltant de Barcelona. Aquests trens són diferents que el metro perquè tenen els seients còmodes i disposen lavabos. Aquests trens poden utilitzar tots els habitats que passen per l'estació. Escola Joan 23. És una escola concertada que va néixer el curs 1968-1969. Des dels inicis impareix ensenyaments per infants. De 3 a 18 anys, informació professional per adults. L'Institut Bellvitge de l'Hospitalet de Llobregat compta amb 40 anys d'història. Ofereix una educació acadèmica i humana de màxima qualitat. Pots cursar educació secundària, obligatòria, batxillerat i programes de formació i inserció. L'Ajuntament és una institució local. La seva funció és vetllar pel benestar dels ciutadans. El govern municipal està composat per l'alcaldessa i els regidors de diferents partits. Bellvitge actualment és un barri molt gran de l'Hospital de Llobregat, però abans era camps dedicats a l'agricultura. Els edificis van començar a construir el 1964 i són edificis molt alts i viuen molta gent. El poliesportiu municipal de Bellvitge, Sergio Manzano, va ser fundat l'any 1983. És un lloc on es pot participar a esports, com per exemple futbol, sala, natació, gimnàsia, rítmica o bàsquet. Les escoles també poden gaudir de les instal·lacions per fer activitats. A l'escola de Bellvitge s'educa, s'aprèn i s'estudia. Es va construir l'any 1970. Aquest curs celebrem el seu 50 aniversari. A l'escola estem cada dia 8 hores i estudiem català, matemàtiques, medi, tutoria i anglès. El parc infantil que es troba a l'Avinguda Mare de Déu de Bellvitge té 2 tobogans, gronxadors i llocs per a nens petits. Els nens i nenes juguen a pilota. És molt divertit i ens agrada molt. L'escola Marina. És una escola pública, disposen de 2 línies, comunitats educatives. L'escola va començar a funcionar el curs 1975 fins al 1976. El 2010 va inaugurar el nou edifici. Escola Bernat Metge és una escola pública on nens i les nenes poden cursar des de P3 fins a 6è, educació primària.